Pràctica d'atenció a la respiració introductòria facilitada per Marta Casaramona, d'AnimaMindfulness.cat. En primer lloc, et convido a que dirigeixis la teva atenció atentament a la teva postura. Observa com estàs assegut i assegura't que l'esquena està recta, però sense rigideses. Si vols, pots rotar les espatlles enrere i abaixar-les, sentint com s'obre el pit. I assegura't que no hi ha cap tensió innecessària al teu cos. I si la trobes, deixa-la anar amb la teva exhalació. I per fer-te present en el teu cos, mira a veure si pots sentir els punts de contacte del teu cos amb les superfícies. Mira a veure si pots sentir els peus i els turmells allà on descansen sobre el terra o el coixí. Mira a veure si pots notar la sensació de pressió sobre els teus isquions. Ves a buscar l'esquena, allà on toca amb el coixí o amb el respatller. I busca el punt de contacte de les teves mans a la falda o entre si. I si estàs asseguda, assegut, pots pensar en tu mateix com si fossis una muntanya. Sent la majestuositat, la fermesa, l'estabilitat, l'arrelament, la dignitat. Fes unes inspiracions més profundes en aquesta postura i observa com se sent. I a poc ves portant la teva atenció a la respiració. I adona't que ja estàs respirant. No hi ha cap necessitat de canviar-la. Tan sols l'observarem i tornarem una vegada i una altra, cada vegada que la nostra ment se'n vagi, tantes vegades com calgui, perquè és el que fan les ments. Busca el lloc on avui et sigui més fàcil sentir la respiració al teu cos. Potser és al ventre, o al pit, o a les fosses nasals. Mira on pots sentir les sensacions físiques de la teva respiració més intensament i fes que aquest sigui el teu focus d'atenció. I assegura't també de que no fas cap esforç, que simplement presencies la teva respiració amb facilitat. I per començar, comptarem les nostres respiracions
De l'1 al 10, el que farem serà que inhalarem i exhalarem i comptarem 1. Inhalarem i exhalarem i comptarem 2. I pots fer-ho al ritme de la teva respiració, de l'1 al 10, i tornar a començar. I si et despistes, torna a començar pel número 1. Inhalar, exhalar, 1. I ara canviarem la forma de comptar, de nou al teu ritme. Primer compta 1, abans de la inhalació i l'exhalació. Compta 2, abans de la teva propera inhalació i exhalació. I així, fins al 10. I si un pensament t'ha arrossegat, simplement torna a la teva respiració i compta 1, inhalar, exhalar. Si vols, pots deixar de comptar i mentre presencies el moviment de la respiració, dir-te entra amb la inhalació i surt amb l'exhalació. Cada pocs segons, de forma natural, la teva ment marxarà de les sensacions de la respiració. No et preocupis per com de sovint la teva ment divaga. Torna-la amablement cada vegada que te n'adonis. I ara ves a buscar les sensacions corporals de la teva respiració. Nota com s'estira la pell del ventre a l'inspirar i com es relaxa al deixar anar l'aire. Nota com puja i baixa el teu pit.
I potser pots notar la temperatura de l'aire a l'entrar i la temperatura més càlida que té al sortir del cos per les fosses nasals. I potser pots sentir el lleu pessigolleig sobre el llavi superior de la sortida de l'aspiració. I potser pots sentir també el moviment de la respiració a la teva esquena. Queda't amb les sensacions físiques de la teva respiració. Com saps que estàs respirant? Respira com si oloressis una flor. Recorda que estàs respirant. Deixa que la teva atenció vagi lliurement allà on la puguis notar millor. I si t'ajuda, pots posar una mà sobre el melic o sobre el pit per poder seguir-la millor. I sent el plaer fàcil de respirar. I nota com, quan evites la teva respiració amb tot el teu ésser, la teva ment torna al teu cos i et trobes veritablement aquí, viva, viu, en l'instant present. Ets a casa. Descansa mentre respires en els últims moments d'aquesta pràctica. I després, quan ho sentis, ves fent contacte amb el nou moment present, amb l'espai al teu voltant, i ves sortint d'aquesta meditació al teu ritme, sense presses.